diverses gestions, han hagut diversos acords, tenim el compromís tant de la Conselleria del nostre president Fabra com de tots els grups agrícoles i van a continuar lluitant, no sols per a que s'hagi introduït la taronja i la mandarina, sinó que també entre la llima, els quequis i la morana, així com altres aspectes hortofrutícoles que també hauran d'estar ahí, almenys en subvencions i en tot el que ens correspon. I ja no sols perquè si la València, és que Carcaixent en concret, nosaltres vivim això. Som agricultors. Necessitem precís i urgent que se mos ajudi. Entonces, per tant, jo demano el suport d'esta moció a tot l'Ajuntament i penso que tots anem a estar d'acord.